Molt bé, anem allà, anem a jugar. Oi, sou aquí. Hola. Bé, jo sóc en Quico Gil, benvinguts a un vídeo de Nintendo Hype. I avui farem unes primeres impressions d'aquest joc que esteu veient en pantalla, que es diu Blade Blue Cross Tag Battle, que acaba de sortir per la Switch. I que és un joc de lluita, fet per Arc System Works, a qui podeu conèixer per altres jocs com Guilty Gear, o la pròpia saga Blade Blue, o el recent i famós Dragon Ball FighterZ. Què és Blade Blue? Merda, m'he equivocat. Què és Blade Blue Cross Tag Battle? Doncs és un joc de lluita en dues dimensions, que funciona com a crossover entre quatre franquícies conegudes, algunes més, algunes menys. El crossover és entre la saga pròpia de Blade Blue, que compon gairebé la meitat dels personatges del joc, i la jugabilitat també està basada més en Blade Blue, junt amb, aquí teniu, personatges de Blade Blue, del Central Fiction, curiosament, personatges de Persona 4 Arena, personatges de Under Night Inverse i de Ruby, que Ruby no és un joc, sinó que és un anime, o sigui que és el primer videojoc en el que apareixen. A nivell jugable, és un joc bastant simplificat respecte a lo que han sigut jocs de Blade Blue en el passat, no? Hi ha combos automàtics, està tot una mica més enfocat a treure els novatos, no? Aquí esteu veient personatges de tres franquícies en un mateix combat. A nivell visual, ara ho veureu, hi ha un tema que és que la majoria dels sprites, els d'Invert, els de Blade Blue i els de Persona 4, estan basats, doncs, en els jocs originals, que són del 2012-2013, o sigui, de PS3, i estan una miqueta pixelats. Llavors, això es nota més en... Aquí teniu els combos d'Attacks Flush Devils, que me'ls està bloquejant aquest home. Molt bé. Es pot canviar de personatge en qualsevol moment i mantenir així els atacs. Es pot agafar, com ho acabo de veure. I, bueno, totes les tècniques així, aguantar per bloquejos, etc. Que es pot trencar amb agarres. I també pots invocar el teu company perquè t'aparegui aquí des del costat. Un moment. Veus? I t'ajuda i hem acabat amb aquest home en un moment. I abans que em matin, canviaré de personatge. Tornem a treure en Gordó. Vale. Molt bé. I llavors el tema és, doncs, que s'han de tenir en compte les barres que apareixen per aquí. I és una mica tècnic, però no tant com anteriors jocs de Blade Blue i tot això, no? Aquí hem fet un atac combinat, però encara no hem acabat amb Chie. Vale. Vinga, vinga, vinga. El ser un fighter en dues dimensions, és un joc que jo recomano jugar amb el mando pro. Perquè amb el Joy-Con, tinc un amic que juga i que diu que és còmode, però realment jo no ho recomanaria massa. Però vaja, que realment és un joc que té, ara ho veureu, és bastant accessible per l'usuari, perquè té bastants modus amb els que pots aprendre fàcilment. Mira, ara mateix anem als modus offline, tenim mode episodi, que és el mode història, que és una cosa bastant bàsica. Que tens, aquí tenim un capítol per saga, un capítol de Blade Blue, un capítol de Persona 4, un de Under Night i un de Ruby. Llavors, cada capítol, si bàsicament la història bàsica és que una entitat ha agafat personatges d'aquests quatre personatges, d'aquestes quatre sagues, i els han ficat en un univers estrany en el qual s'han de fotre d'hòsties entre ells, no? I, bueno, està bé, vull dir, però també és una cosa molt bàsica, si ho veieu, en format de diàleg còmic, i ja està. O sigui, l'interès que té és aprendre a lluitar i veure les interaccions entre personatges. És una cosa bastant bàsica, però que vas fent, poc a poc vas fent els capítols, i veus algunes cosetes interessants, i vas coneixent els personatges, l'univers dels que venen, si no estàs familiaritzat amb ells. Llavors, el mode que és encara més interessant per aprendre a jugar,
que en molts casos és el problema dels jocs de lluita. Aquí tenim mode entrenament bàsic, mode tàctics. Aquest mode t'ensenya a jugar bé. Llavors tenim tutorials per tècniques de tots els tipus de tècniques, tutorials específics de personatges. Per exemple, anem a fer aquí. Anem a fer un tutorial. Aquí ens apareixerà en pantalla uns indicadors que ens diuen la direcció en la que estem ficant els inputs i els atacs i tot això, que ajuda bastant. I en aquest mode podeu aprendre molt bé. A mi realment m'està anant molt bé, tot i que he de dir que sóc un novato encara i m'estan fotent unes panes que són duríssimes. Aquí veieu el senyal dels inputs i bueno, doncs, aquí et diu, fes un combo a mà, no? Que me l'està bloquejant, però bueno, ja està. I ara hauria d'acabar el combo amb un moviment així raro d'aquests. I, a veure, 2-3. No sé, deu haver-hi un fang. Vale, la cosa és això, que el joc et dona opcions per aprendre bé, no? I tal. Tornem a l'entrada i ara us ensenyaré una miqueta el mode online, que està bastant bé, també. Com veieu, la part bona és que tot és molt accessible i molt lògic. Aquí al costat hi ha una tenda per comprar cosmètics per al mode online, per personalitzar-vos. Jo ara mateix vaig amb el sprite de Hazama, de Blayblue, però podeu agafar qualsevol. El segon joc de lluita, ara hauré de moure a la finestreta, no veieu, no hi ha molta gent jugant, aquí teniu... Ai, merda. Merda de OBS. Aquí teniu que hi ha 30 persones jugant ara mateix en un lobby i ens ficarem en aquest lobby. I ara veureu el bo, perquè en lloc de ser un matchmaking tradicional, tenim aquí una sala en la qual hi ha ara mateix 30 persones i tots estan lluitant entre ells. No? Aquí veiem aquesta persona que s'està a punt de ficar aquí i aquí n'hi ha una que vol lluitar. No? S'ha ficat aquí un tio, ens fiquem amb ell, et pots ficar amb qui vulguis de tots aquests. Doncs ens fiquem amb ell i anem a veure aquí i tal. Espero guanyar perquè he guanyat molt poques online de moment. A veure què passa. Serà graciós. Llavors té l'element social de que pots fer... Bueno, ara no, però pots dir frases, pots ficar emoticonos, tot això, no? I també es pot, bueno, pues escriure en chat normal, escrit i tal. Chat de veu crec que no, perquè de moment és exclusiu del Fortnite i és un problema que té la Switch en general. Però s'ha de dir que està bastant bé i bastant entretingut. Mira, només ha guanyat 3 partides i jo 0 en aquest mode, tot i que he guanyat algunes en sales privades i tot això, però aquí encara no. Però bueno, fa 3 dies que tinc el joc i de moment m'he centrat en mode història i anar a aprendre una miqueta. Anem a fer-ho la primera victòria en directe, a veure. A veure què s'estan passant les introduccions. A veure, anem a guanyar, eh? Vinga, vinga, vinga. Molt bé, molt bé, molt bé, així es fa. Comencem molt bé. Molt bé, molt bé. Mira, ara han ficat el company, l'altre personatge. També pots retirar el personatge primer perquè no et facin massa mal i per poder-te recuperar una miqueta i per poder-lo fer servir després estratègicament. Ara anem a ficar el nostre company, veus, li ha fotut un cop de puny i s'està quedant sense vides. Mira, li fem un agarre. Ara, com estem a meitat de vida, ara canviaré de personatge i activarem el modo de fotre hòsties. A veure... No s'activa. A veure. Vale, doncs ja està. Hem guanyat online, veus? Tampoc ha sigut tan difícil, no era molt bo aquest home. Llavors, ben fet. Ara sortirà la pantalleta de qui he guanyat. La meva primera victòria aquí en directe per Nintendo Hype. Sí, senyor. I ara parlarem d'un element important. Allò que us comentava... dels sprites, dius, bueno, a veure, al final és un joc de lluita, ho sento, no farem un rematch perquè estic fent un vídeo i ha de quedar tot ordenat i en un temps raonable. És el model de negoci del joc. Blayblue Cross Tag Battle és un joc que, com veieu, doncs barreja personatges de 4 franquícies diferents, però la cosa és que ho fa amb un model de negoci una mica estrany. Llavors, tu te'n vas a una botiga i dius, quant costa el Blayblue Cross Tag Battle?
tenim aquí, no? Pues el joc val 40 euros, o 40 euros a Amazon 35, podeu comprar en digital a l'eShop o en físic. El llançament físic té unes còpies limitades, però quin és el tema? Que no tot el contingut ve en el joc, no? Llavors, amb el joc base, segons el compres, et venen 20 personatges de les diverses franquícies, no? Però hi ha alguns que estan més representats que altres, i la llum de l'eShop, allà aixafant-me la vida. Vale, aquí teniu el joc, 40 euros, vale? Per 35 el teniu en físic a Amazon, el qual està molt bé. Quin és el tema? Que hi ha packs de DLC. El roster complet són 40 personatges, perdó. Llavors, dels 20 que veniu, dels 20 que tens quan compres el joc, et regalen aquí dos més, que són per completar el quartet de Ruby, de l'anime, perquè la gent es va enfadar quan van veure que no estaven les 4 de Ruby originals en el joc base, no? I aleshores les han regalat bé. I què més? Heu de saber que hi ha un passe de temporada que valia 20 euros, però com que han regalat les dues de Ruby originals, doncs ho han baixat de preu i ara són 17 euros, no? I et venen diversos packs de personatges. I això. També, si compreu el joc abans del 7 de juliol, jo encara no ho he activat, us regalen el primer pack de personatges, que són 3 personatges més, o sigui que tindríeu 25 personatges amb la compra original de 40 euros. El passe de temporada són 17 euros i aquí teniu una edició completa de 55 a l'eShop que us venen tots els personatges, que estem parlant de 6 packs de personatges, 18 més els dos que regalen, 40 personatges en total, és moltíssim per jugar. I bueno, és un model de negoci que és una mica estrany, aquest és el pack de personatges que m'han de regalar, però potser com que el tinc en físic i no en digital, el meu amic el té en digital, sí que l'han regalat. Hauré de parlar amb Arxis per Twitter a veure si me'l poden activar, perquè hi ha gent que està fent això, no? Dius, com pot ser? Dius, el joc, vale, és preu reduït, això està guai. Però potser hauria de ser tot junt, no? Dins de el joc base. O sigui, cobren, doncs això, 55, 60 euros, 50, i fica-m'ho tot, no? I així no t'has de trencar el cap ni tal. Dius, és veritat, és una mica confús, perquè al final el joc amb els DLC et costa el mateix que un joc de Switch complet o de PS4 complet, vull dir, sense DLCs ni res, per la qual, per exemple, el Dragon Ball Fighter serien 60 euros de sortida, 70, més 35, que és el passe de personatges, o sigui, estem parlant de 100 euros fàcilment. Però jo crec que això ho han fet, el tema del model de negoci, ho han fet per atreure, o sigui, per atreure públic, per dir, bueno, doncs, tens a mà, pues, tens 40 euros o 35 i tens el joc, no? I té contingut per jugar molt de temps, llavors si vols més, pues, pagues els personatges. Ja veurem com els hi compensa, però jo crec que realment no és un mal model de negoci, però l'hauríem d'haver explicat bastant millor. Com a conclusions, com a complet novato de Blade Blue, doncs és un joc que m'ha agradat bastant, de moment, fa 3 dies que estic amb ell, i podeu esperar a Nintendo Hype una review completa per escrit durant la propera setmana, perquè aquests dies estic emmerdat amb concerts i també d'acabar el contingut del joc, però m'ha agradat bastant. O sigui que gràcies per veure, sóc en Kikugil, em podeu trobar a les xarxes socials i moltes gràcies. Adeu!